Els sindicats UGT, Comissions Obreres i SALT denuncien que el servei d'escoles bressol municipals està al límit. Ja fa temps que les treballadores van fer pública la dificultat que suposa desenvolupar la seva tasca professional. A unes ràtios insostenibles s'hi ha afegit la manca de personal de substitució. Vam començar ja amb 4 persones menys, perquè van obrir 4 estances noves, però no van contractar 4 persones noves, i al novembre vam començar, la borsa d'educadores es va esgotar i es van quedar sense substitucions. I clar, ha sigut molt complicat aquest any treballar sense substitutes. Al setembre comença una borsa nova, han obert una borsa nova d'urgència i esperem que solucioni, però aprofitant el canvi de regidoria, tot això va millor. El col·lectiu critica que l'Ajuntament no hi aporta solucions i això provoca una sobrecàrrega de treball dels equips que repercuteix en el seu estat de salut físic i mental. A més, de retruc, influeix en l'atenció que reben els infants i les famílies. L'esforç que fem les treballadores perquè el dia a dia més o menys rutlli és descomunal, amb el que això comporta també després de desgast, el que dèiem, físic, emocional i, per altra banda, també moltes baixes. Vull dir que creiem que s'ha de buscar una fórmula que redueixi una mica la situació que tenim ara, que és defectuosa de fa molt temps. Les forces sindicals, a més, alerten que la situació encara s'agreuja més per la mancança de recursos reals per atendre el creixent nombre d'infants amb necessitats educatives especials. Per tot plegat, reclamen al consistori uns pressupostos que posin al centre les polítiques destinades a la petita infància, no només en el necessari augment de la plantilla, sinó també amb un impuls en termes de qualitat i no únicament de quantitat. Creiem que el nostre model és obsolet, que fa molts anys i que potser en un altre moment podia haver funcionat, però la societat ha evolucionat, la criança també, el model d'acompanyament als infants també, i en canvi tenim un model d'escoles bressol que no es correspon amb les necessitats reals. Malgrat les crítiques i exigències, no es desentenen de la feina que cal fer i es mostren disposades a treballar colze a colze amb el nou govern municipal perquè se solucioni d'una manera immediata el tema de les substitucions i perquè durant el proper mandat es puguin acordar compromisos de millores reals i avaluables en el servei d'escoles bressol. Ja estan en marxa les obres que han de rehabilitar les antigues oficines de la fàbrica Sala i Vedrines. En desús des de fa anys, els treballs han de recuperar aquest espai de 900 metres quadrats i que s'ha de preservar per estar catalogat dins l'inventariat municipal. Té 2 plantes i el que s'ha de fer és consolidar l'edificació i preservar els elements de valor. Hi ha previst conservar els elements originals del vestíbul, restaurar la barana principal i el sostre de fusta amb plafons de vidre, la reparació de la fusteria interior, la porta de vidre i el rellotge de la façana principal, que data dels anys 30. També els esgrafiats de la roda i la filadora i la imatge de l'empresa. Quan acabin les obres, l'Ajuntament n'haurà de buscar un ús. La voluntat és que aculli algun equipament municipal. Ara hem d'estudiar els usos, les necessitats que té l'Ajuntament i un cop recepcionem a finals d'any, principis del vinent, aquest espai via la Comissió d'Inversions i Patrimoni, mirarem quin és l'ús més adequat per traslladar un equipament públic municipal en aquestes instal·lacions. El Pla de Millora Urbana de Transformació de la fàbrica Sal i Vedrines contempla la urbanització d'aquesta pastilla d'uns 30.000 metres quadrats. A banda del futur Institut Escola, s'hi podrien encabir altres equipaments. I ara el que sí que s'està tornant és exigint a la Generalitat que desenvolupi a l'Institut Escola, aquí al barri de Segle XX, i segurament una de les necessitats que tindrem, i tal com està creixent aquest nou sector, doncs pot ser una escola bressol, també s'haurà d'estudiar si en aquest espai s'hi pot encabir una nova escola bressol, però això serà una feina que faran conjuntament el Servei d'Educació i el Servei de Patrimoni per encaixar totes les activitats. També hi haurà una nova plaça, uns nous vials, que un ja està recepcionat i ja hi és, i ara en breu doncs, es treballarà perquè es pugui obrir aquest nou vial públic. Les obres van a càrrec de la Junta de Compensació del Sector d'Iniciativa Privada i està previst que acabin a finals d'any o a principis del que ve. Durant l'estiu augmenten les xifres de consultes per violència masclista. Així ho ha informat el SIAT, Servei d'Informació i Atenció a les Dones de l'Ajuntament de Terrassa. Què passa? Pues que a l'estiu, que fa més calor, també es conviu més. També és cert que nosaltres, des de Casa Galèria, que també hem tingut el que deia una pujada gran d'atenció a dones, no totes han denunciat, perquè algunes han de fer el procés perquè han de prendre consciència de la seva situació. Perquè és tan estructural la violència masclista que hi ha dones que es pensen que són elles les que provoquen les situacions. Llavors,
venen a Casa Galeria i aquí es fa l'atenció psicològica, la jurídica, molt important per la seva estabilitat personal i familiar, l'econòmica, tot això es treballa i després elles ja estan en disposició de denunciar o de divorciar. El CIAD ha atès 360 dones víctimes de violència de gènere, un terç del total d'atencions. Aquest any, de les 712 dones més o menys que hem tingut, hi ha una part molt, molt important, que si ve un 47%, que són per violència masclista. Violència masclista, com a la resta d'Espanya, de Catalunya, la majoria que es produeix és de la parella o exparella. Aquesta oficina, ubicada a la Casa Galeria del carrer Nou de Sant Pere, fa la primera acollida a les persones que ho necessitin. L'atenció i la informació que donem aquí a Casa Galeria, que és el servei d'atenció d'informació a la dona. Aquí el que es fa és una atenció integral, és a dir, no és només la dona que pateix violència, sinó és la dona que vol buscar feina, és la dona que vol traducció perquè no s'entén, perquè és migrada. El servei atén les consultes i incidències de les persones que s'identifiquin com dones i tinguin més de 16 anys. Han de viure a Terrassa, però també poden habitar a Matadepera, Rellinars, Ullastrell, Vacarisses o Viladecavalls. El CIAD treballa en xarxa amb altres entitats. Les plataformes 016 del Ministeri d'Igualtat i 900-900-120 de la Generalitat assessoren durant les 24 hores. Però recorden que en cas d'una emergència derivada de la violència masclista, s'ha de trucar al 112 o a la policia local al 092. L'atenció del servei pot ser presencial o a distància. Es pot demanar cita confidencialment, ja sigui per telèfon o correu electrònic. La Mireia i l'Andrés van perdre el seu fill, l'Aran, durant el procés de l'embaràs. Ells van voler acomiadar-se del seu fill. Si vols abraçar-lo, si no vols abraçar-lo, l'estona que vols abraçar-lo, si vols vestir-lo, si vols banyar-lo. Nosaltres també vam voler que la nostra família el conegués, en formés part, qui va voler el va abraçar. I això va fer que canviés totalment la vivència d'aquell dia. Per casos com aquests, l'Hospital Vall d'Hebron ha actualitzat el protocol d'acompanyament a la pèrdua perinatal amb un pla de part adaptat a les famílies en totes les etapes. Está el que vean a su hijo, que lo tengan, que puedan ejercer su rol de padres, hacer cuidados que son unos padres y que no podrán hacer. Gràcies a aquestes noves possibilitats, les famílies poden viure el dol d'una altra manera. El fet de viure la mort del teu fill, evidentment, és el pitjor moment que et pots trobar a la vida, però canvia molt el record que tu en tinguis, no? I la vivència que tu en tinguis. Tot i el dol que sempre serà present, ara la Mireia i l'Andrés estan més units que mai. Que aquella situació o trenca o fa que siguis un equip encara més fort. En el nostre cas, doncs, ens va fer un equip més fort encara. Cada any, més de 1.400 famílies pateixen la pèrdua del seu nadó durant la gestació, el part o els dies posteriors al part cada any. Renfe ha expedit a Catalunya prop de 778.000 abonaments gratuïts a rodalies i regionals i abonaments Avant bonificats al 50%. Les dades fan referència als tres primers mesos del segon quadrimestre d'aquest any. Del total de títols expedits amb vigència per desplaçaments de l'1 de maig al 30 d'agost, més de 765.000 corresponen a abonaments per viatjar als diferents nuclis de rodalies i les línies de regionals. A més dels abonaments per a clients recurrents, Renfe ha venut també 12.500 títols a meitat de preu per utilitzar-los als serveis de mitjana distància d'alta velocitat. D'altra banda, ja es poden obtenir els abonaments gratuïts de rodalies i regionals del tercer quadrimestre per a viatges entre l'1 de setembre i el 31 de desembre. Per agilitzar els tràmits, l'adquisició dels abonaments es pot fer a través de l'APP de Rodalies Renfe. En el cas dels tiquets de regionals, es poden comprar a la web de la companyia i canals de venda habituals. Els clients s'han d'haver registrat prèviament. Per als serveis ferroviaris Avant es manté el descompte del 50% als abonaments. Aquesta rebaixa s'aplica també a altres trajectes d'alta velocitat que funcionen amb les mateixes condicions que Avant. Per adquirir els abonaments cal dipositar una fiança de 10 o 20 euros que serà retornada un cop es constati que s'ha complert la condició d'haver fet 16 desplaçaments durant aquests 4 mesos.
El punt del voluntariat de l'Ajuntament s'encarrega de gestionar una bossa de voluntaris i assessorar-los segons els seus interessos. N'hi ha uns 400 inscrits i aquest estiu ha hagut de fer la crida a un centenar, una xifra prou elevada als mesos d'estiu. El motiu d'aquesta alta demanda han estat dos principalment: el campus de futbol del Dani Olmo, organitzat a principis de juliol, i la Fundació Busquets, que ha necessitat persones que l'ajudin al servei de distribució de roba. També els casals d'estiu. Jo sempre parlo de l'empatia positiva, no? De dir, doncs, intentar aliviar una mica, doncs, aquesta falta que ha de ser molt difícil, que arribi l'hivern i no tinguis mitjons. Pues el que més m'agrada és ajudar-los i donar-los una mica d'educació, no? Perquè això és molt important. I disfrutar més, això és el més important. Són moltes les entitats, doncs, que sense el treball dels voluntaris no podrien funcionar. Un bon exemple és Som a l'Aire, una empresa que ofereix teràpies assistides amb cavalls als peus del cavall Bernat. Em van explicar el que feien aquí amb els cavalls i em va semblar molt interessant. Vaig venir a conèixer-los i bueno, vaig quedar encantada dels cavalls, de l'entorn i de tot el que fan amb els nens. Jo havia fet voluntariats fora d'aquest país en protectores d'animals, vale, de gossos i de gats principalment, i bueno, com que m'agrada tant el cavall, la meva germana un dia m'envia un article de que hi havia això aquí, jo vic aquí al costat de 5 minuts. Els hi vaig enviar un e-mail i des de llavors doncs, em van dir sí, pots venir quan vulguis, i des de setembre passat doncs, he vingut aquí gairebé cada setmana. El voluntariat té un component altruista evident, però que va de la mà amb un retorn per al voluntari tan o més important. Jo penso que el voluntariat dona una mica sentit a la teva vida. No només és de dir, bueno, perquè com que tinc temps, em faig voluntària. No, hi ha un compromís molt important a darrere. Pues em va motivar pues, veure els nens com disfrutaven i també em va dir la meva tutora que seria molt bé fer això, no? Perquè és molt emotiu i t'ajuda molt personalment. M'agrada ajudar, però també és veritat que m'agrada molt no el que rep del voluntariat. No només la satisfacció de veure els nens o d'altres coses, trec coses per mi. Estar a prop dels cavalls m'ha fet estar molt en el moment. Trec temps amb els cavalls, que és el que a mi m'agrada, poder passar temps amb ells, aprendre molt de professionals com la Montse, per exemple, que en sap un munt, de la Marina. És que és coneixement gratuït, bàsicament. Si ens remuntem 1.000 anys enrere, Terrassa, més que una ciutat, era un territori agrícola amb petits nuclis de població al voltant d'antigues parròquies. Una d'elles era l'ermita de Sant Cristòfol de Can Anglada d'estil romànic. De fet, el barri on es troba va acabar adoptant el seu nom gràcies a aquesta petita capella. Una capella en la qual la cita documental més antiga és del segle XI, fa una referència a uns termes amb el nom de la capella, però arquitectònicament la capella l'hauríem de datar de finals del segle XI. No només per les característiques arquitectòniques, que són molt especials, sinó també pel tipus de parament, per la porta d'accés, etc, etc. Les característiques arquitectòniques són molt especials perquè té una planta de creu en forma de T, que és una cosa molt poc habitual en el romànic, normalment doncs, tenen les capçaleres semicirculars. És possible que aquesta forma de T fos un transsepte antic o fos una capella o una construcció anterior a la qual van adossar al segle XI la capella romànica. A l'interior no té cap tipus de decoració, només es destaca el que seria la volta en forma de canó, i a l'exterior té dues portes d'entrada. La que dona a la façana oest, que és la més gran, no correspondria a l'original, que és la més moderna. Aquesta façana oest també hi ha el campanar de cadireta i també hi ha una finestra de doble esqueixada. Però a la façana sud és on conserva la porta d'accés original a la capella, que segurament doncs, estava orientada amb aquest espai perquè per qüestions climatològiques doncs, normalment col·locaven les portes mirant sempre a sud. Bé, finalment voldria destacar que es conserva una talla romànica molt petitona, una talla romànica de fusta del segle XII, de la Mare de Déu amb el nen, i que vam exposar una vegada en una exposició d'art local, art medieval, però que està, doncs, és propietat privada. Està documentada perquè està publicada, però és una talla molt petitona, d'una forma molt austera, diguem-ne, que és bastant senzilla, però que val la pena destacar que també es conserva aquest element moble de la capella de Sant Cristòfol de Can Anglada.